Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Júlia Martí i estic cursant tercer d'ESO a l'Escola Singla. Avui us vull parlar d'un llibre que fa poc que m'he llegit i així us puc donar una petita ressenya i la meva opinió sobre aquest. Els temes principals són l'amor i l'amistat entre els personatges. I la història tracta d'un noi dels Pirineus i una noia de Barcelona que va estiuejar al poble d'ell. Al principi es porten malament i tenen petites baralles, però amb el transcurs de la història s'acaben enamorant i descobreixen sentiments l'un per l'altre que mai havien sentit per algú. La mare del personatge principal no està d'acord amb la relació que tenen ells dos i a partir d'allà el noi es comença a decebre en diferents aspectes amb la noia. Si us heu quedat amb les ganes de saber què passa al final, no dubteu en llegir-lo. Personalment el recomano a gent que li agradin les lectures juvenils i adolescents, ja que és molt fàcil de llegir i molt senzill.